Ep! Hola, què tal? A 17 d'abril que estem avui. Informació de servei. Continuaran els núvols pel matí, una miqueta de neu al nord del país. Tornaran el vent, que sempre molesta. Al vespre sembla que escamparan els núvols. A veure si és veritat. Anem a les notícies, perquè ara diuen que els diners que serveixen per pagar les jubilacions s'acabaran el 2041. A veure, per mi arriben... crec que no. Segur que també heu fet això vosaltres, quan heu sentit la notícia. Cinca, sisplau, no gastis, que han d'arribar per mi. Més coses. Us pensàveu que el grup més important d'argentins que havien vingut a fer temporada d'esquí marxaven? Doncs ara sembla ser que no, que se'ls ha allargat el permís, ja que falta mà d'obra. I és que no aprenem mai, que no som Mònaco, i el que estem aconseguint és perdre tota la nostra identitat. Viste, pibe, acá, acá. Acabem. Parlant de Setmana Santa, ja vam explicar ahir que s'esperaven més de 79.000 vehicles. Per sort, molts andorrans marxen del país, perquè sí, perquè són conscients. O es deixa espai als visitants o no hi caben. Però fins quan? Tot s'hi val per portar turisme al país? Voleu dir que això és bo per nosaltres? A veure quins anàlisis fa la Unió Hotelera i sobretot Andorra Turisme, que per ells tot s'hi val per portar gent. Va, ho deixem aquí, fem una alturada de 4 dies. Sí, per deixar espai, perquè així es puguin venir a gaudir del país. Nosaltres ens tornem a posar dimarts. Així és que, adeu.